Haurem d'anar a la pantalla d'edició, veus aquest botó? Li fas clic. Doncs veus que dalt hi ha les dues pantalles. Per desactivar-la, apretes el botó inspector. Només t'apareix una, veus? Llavors, veus, aquí tens tot el de l'inspector, que ara veuràs. Llavors, selecciones la pista d'àudio que vols i poses a la línia de temps, aquesta ratlla, allà on vols. Per exemple, jo vull silenciar aquesta tercera línia. Doncs, quan ho tinc aquí, me veig aquí volumen i veus aquest botó d'aquí, li feu un clic i marco un punt de referència i el deixo volum igual. Doncs avanço una miqueta més, torno a marcar un punt i aquí ja li poso el volum que vull més baix. Veus, el baixo una miqueta, ja tinc bé el tros baixat. Fins quan? Doncs fins aquí. Aquí torno a marcar un punt perquè aquí s'acabi el volum baix, avanço una miqueta, marco un punt i torno a posar el volum que vull. I llavors veus, tens la música alta, i després dels punts se baixa i després torna a continuar igual.